Ed Sheeran. Són. Són i Anne Stark, a les 5 i mitja. Sí, i ja comencem malament l'entrena, però... Perquè arribem tard. Hem de vestir, però volem... De què va avui l'entreno? Volem fer un escalfar, estirar una mica, stretching, i fer uns colps abdominals i després pujar 5 vegades totes les escales del pis 0 a l'11. I baixar en corrents. Sí. Així ens... Fiquem el cul bé. A veure què tal anirà, no? Sí. I després la pel·li... Està planejat d'anar al cine, no? Sí, a veure si acabem a veure si aconseguirem arribar a les 7 ja. I després al teatre. A les 8, no? I després del teatre, sopar. Jala. Encara jala. És que es cala totes les hores, eh? I després de jala, pues... Tres i em noto les faltes, a més. Vale. Ha vist, estàs d'acord que anem entrenant-se? Ostres, que dues. Què dius? Escolteu aquí. Va bé. He fotut una cara de pasti.